assajos. Com ha comentat la Catalina, des de principi d'enguany, CIDIS va formar part d'aquesta plataforma i bé, fins ara no hem fet la presentació. Com sabeu, a vegades les coses, tant des dels Carles III, van un poc més lentes i fins ara tampoc hem pogut fer la presentació. A més, aquesta plataforma enguany ha fet un canvi de coordinació i ha suposat bastants canvis a nivell organitzatiu, amb la qual el que hem fet és, tant jo com la Catalina, com a coordinadora de plataformes de l'IDISBA, és posar-nos un poc al dia amb el funcionament d'aquesta plataforma i bé, creiem que és el millor moment per fer-vos aquesta presentació. Screen és tal com altres plataformes del Carlos III, el que vol en aquest cas és potenciar assajos clínics multicèntrics. Això és de la pàgina web. Actualment són 34 unitats d'investigació amb les noves incorporacions i principalment està fet per centres hospitalaris i en el nostre cas del nostre institut consta de centres hospitalaris i també d'atenció primària. En general, els serveis que porta serien els mateixos que està portant ara la plataforma d'IDISBA a nivell general. Després us especificaré en quins aspectes són una oportunitat el fet de formar part d'aquesta plataforma. Per saber una mica l'origen de la plataforma, només comentar-vos que el 2009-2012 la Fundació ja formava part d'aquesta plataforma. En aquell moment es parlaven del Kyber durant el període 2009-2012 i després d'aquesta experiència amb Kyber, el Carlos III va mantenir aquesta estructura, però només oberta a instituts acreditats. La plataforma té la seva trajectòria és àmplia, però durant els períodes 2013-2020 l'IDISBA no podia formar part perquè no era un institut acreditat. Per això ha estat que enguany, quan han obert la convocatòria, es va presentar per formar part de la plataforma. Com totes les estructures de plataforma del Carlos III, la idea és donar suport a la investigació, en aquest cas clínica independent, i és una plataforma sense ànims de lucre, sense entitat jurídica pròpia i forma part del resta de plataformes que té en marxa el Carlos III. Us he posat aquí els objectius generals de la plataforma, però senzillament és per destacar això, que només hi formen part instituts acreditats i que el que volen és fomentar, com a estructura col·laborativa, fomentar el treball dins de l'àmbit del Sistema Nacional de Salut i potenciar també tot el que són els projectes comuns de rètics, cibers i altres estructures pròpies del Carlos III. I en aquest cas està centrada en investigació clínica i assajos clínics i en garantir la qualitat dels projectes que formen part de la plataforma. Objectius n'hi ha diversos, n'hi ha diversos, però potser els que poden semblar més interessants és la del suport científic-tècnic d'alta qualitat, la coordinació de recursos, la capacitat de coordinació que té la plataforma. I després, un dels objectius que és recent és la resposta immediata a les necessitats que tingui el Carlos III per donar resposta a preguntes preguntes concretes d'investigació clínica. Això és un canvi bastant important perquè també suposa que hem d'ampliar els recursos que tenim dins de la plataforma d'una manera determinada. Hem de tenir una disponibilitat i una capacitat de resposta a les propostes que vinguin del Carlos III d'una manera àgil. Dins d'aquest suport metodològic, com veureu, hi ha moltes sèries n'hi ha molts d'objectius en els quals poden donar suport i jo us he marcat amb taronja aquells aspectes que crec que, tot i que molts d'ells ja els estem suplint des de les unitats d'investigació i des de la pròpia plataforma d'assajos de l'IDISBA, crec que el fet d'estar plataforma és una oportunitat per millorar alguns punts. Entre ells, el proporcionar assessoria científico-tècnica i reguladora. Des del punt de vista regulatòria, amb tot el desenvolupament de nous fàrmacs, noves indicacions,
teràpies, productes sanitaris, kits diagnòstics i també, per exemple, tot el que serien teràpies avançades. El fet d'estar a plataforma amb un grup de treball a darrere on participen gent de molts hospitals i gent que té, a més, experiència a l'Agència Espanyola del Medicament, crec que pot ser una oportunitat perquè aquells projectes en què es necessiti aquest tipus de suport es puguin incloure a plataforma de tal manera que puguin comptar amb el suport de tot aquest grup de treball. Després, l'altre punt clau seria els assajos i estudis multicèntrics. Moltes vegades ja ho sabeu que és molt complicat posar en marxa estudis multicèntrics i el fet que siguin de plataforma el que permet és tenir tot el suport que aquí mateix tenim a IDISBA, des de la posada en marxa, monitorització, coordinació, gestió de l'assaig. El fet que sigui a plataforma fa que aquest suport el tinguem no només en el nostre centre, sinó als altres centres participants. En tasques de monitorització, aquí a IDISBA tenim experiència, moltes vegades són monitors externs els que fan feina i en aquest sentit el que Plataforma ens ofereix és tenir personal propi format en monitorització i que aquests monitors treballin amb normes de bona pràctica clínica que són els mateixos per tota la plataforma i que són els que s'estipulen per agències reguladores. Jo crec que això també és una oportunitat per millorar la qualitat del servei que dona en aquest sentit IDISBA. També s'ocupen de tasques de farmacovigilància. En el cas d'assajos clínics amb fàrmacs, ara no sé si ho sabeu, però és obligada la declaració de tots els efectes adversos a nivell europeu a través d'Euragent. Té uns sistemes i és un mecanisme bastant específic i tenir el suport de la plataforma per fer totes aquestes notificacions i delegar en el grup de treball de farmacovigilància també és una cosa que pot facilitar la feina en aquells casos en què es facin assajos amb fàrmacs o amb productes sanitaris. I després, amb la redacció de l'informe final en aquest tipus d'estudis també, que és un informe que s'ha d'enviar a agències regulatòries i que tenen un format molt específic amb d'ICHs i que a vegades, si no estem familiaritzats, és complicat. Com veieu, hi ha altres tipus de suport, suport administratiu, tractament d'aspectes ètics, suport estadístic, suport en la redacció de manuscrits, que són tasques que fins ara des de propis equips d'investigadors o bé des de la plataforma d'IDISBA se li està donant sortida. El que sí que canviaria és, sobretot en el suport administratiu de gestió, és que cada unitat, en cas d'estudis multicèntrics, cada unitat que participa donaria aquest suport. Un altre objectiu que s'ha incorporat a la plataforma d'ara és que fins ara la plataforma era més aviat d'assajos clínics i amb medicaments i ara s'ha ampliat i s'ha donat molta importància als estudis de prova de concepte i assajos clínics a fases inicials i també incorporant els medis diagnòstics, rehabilitacions de prevenció terapèutics. Per tant, hi havia certs projectes que potser quedaven exclosos de plataforma o que encaixaven amb dificultat i que actualment podrien encaixar perfectament. I l'altre aspecte és que ja no és només limitat a assajos clínics, sinó també investigació clínica a estudis en vida real. En aquest sentit, a base de registres de pacients, estudis de bases de dades, i en aquest sentit la PRICIP, que és una de les plataformes d'IDISBA, jugarà un paper important per a aquest tipus d'estudis. La plataforma, com moltes altres, s'organitza per grups de treball i aquests grups de treball estan orientats a alguns d'ells a donar serveis concrets, que són els que ja us he anat comentant. I després n'hi ha altres que són transversals, com serien la formació, estudis pediàtrics i la internacionalització. Però és perquè veieu com ens organitzem, aleshores cada grup de treball, en funció del personal que té cada institut i el seu bagatge i els seus coneixements o la seva àrea d'expertesa, s'incorporen als diferents grups de treball. Nosaltres hem fet una selecció inicial, és veritat que ens hem incorporat en aquests grups de treball sense tenir encara el personal contractat propi de plataforma, però
sempre hi ha l'opció de canviar-se o d'ampliar en funció de les necessitats que tingueu els investigadors. D'acord? La plataforma, com us he dit, forma 34 unitats d'investigació clínica, amb transos de mercat aquelles que són noves. Tots són instituts acreditats i el que ha canviat ara és l'equip coordinador perquè ara es coordina des de l'IPAS. El compromís que tenen les unitats d'investigació clínica en quant a la posada en marxa dels projectes és que cada unitat s'ha d'encarregar de la gestió del projecte en el seu propi centre, s'ha d'encarregar de la monitorització i de la posada en marxa dels estudis. Aleshores, això és important tenir en compte de cara al tipus de la selecció de recursos humans i de professionals que s'incorporaran a la plataforma, perquè aquests són tres aspectes que hem de cobrir des d'IDISBA de tots els projectes de plataforma. A modos d'exemple, us he posat aquest exemple perquè tingueu clar que no només poden participar en els estudis de plataforma centres que estiguin a plataforma. Les 34 unitats d'investigació clínica formen part de plataforma. En ocasions, si un centre participant no forma part de plataforma, el que la plataforma fa és garantir que aquests 3 serveis bàsics de gestió, monitorització i posada en marxa de l'estudi es cobreix per part d'alguna altra unitat d'investigació clínica que estigui pròxima. En el nostre cas, degut a la insularitat, per exemple, els estudis de plataforma que estan en marxa als nostres hospitals fins ara els venien a monitoritzar de Barcelona i se centralitzaven altres funcions. Per exemple, farmacovigilància, el grup de treball el porten des del Virgen del Rocío i normalment se centralitza. I després les tasques de gestió de dades pot ser o al propi centre, si nosaltres tinguéssim un estudi en el qual nosaltres assumim la gestió de dades estadística de tots els centres participants, o en aquelles unitats que no disposin d'aquesta capacitat, la gestió de dades clíniques i estadística es podria externalitzar a una altra unitat d'investigació clínica de plataforma. Actualment, de la plataforma que ara es tanca, la del 2017, la plataforma en general té 161 estudis en actiu i aquí a Balears tenim estudis ja en marxa. I d'aquests estudis el que haurem d'assumir és la gestió del projecte fins al seu tancament, monitorització i en els que vinguin de nous posada en marxa. Però aquests que ja estan posats en marxa, abans de començar i d'incorporar les persones que seran contractades per plataforma, ja hauríem d'assumir la gestió del projecte i la monitorització de tots aquests estudis, que fins ara estaven assumint des d'altres unitats d'investigació clínica. Us he volgut posar aquí un exemple, és l'estudi Convivac, suposo que el coneixeu tots, que és un estudi que va tenir com a promotor el Carlos III, que es va coordinar des de la plataforma d'assajos, que el que va fer és mirar la capacitat de resposta a una pauta de vacunació heteròloga en el moment en què totes aquelles persones que havien rebut la vacuna d'AstraZeneca valorar la resposta que tenien a una pauta heteròloga. No és un estudi que posi per debatre, no senzillament per veure la capacitat que té la plataforma de fer feina. Aquest estudi es va realitzar en 6 setmanes, van participar en el reclutament 5 centres que formen part de plataforma, es va centralitzar en tot el que és els anàlisis al Centre Nacional de Microbiologia i tota l'anàlisi de dades va fer des de l'Hospital 12 d'Octubre. I tot això es va fer en 6 setmanes. I només perquè ho veieu, en unes setmanes van tenir la capacitat de reclutar 676 pacients. És un exemple de com vol el Carlos III que funcioni aquesta plataforma. Aquestes són una plataforma capaç de donar una resposta a preguntes concretes amb immediatesa i de qualitat. Quina és la situació actual d'IDISBA? Com sabeu, hi ha la plataforma d'assajos clínics
que està donant suport metodològic, suport estadístic, suport documental, logístic, administratiu i també a l'execució d'assajos clínics. Tenen personal d'infermeria, data manager, suport metodològic i també aquí se suma el personal de cada unitat d'investigació que també contribuïm a la realització d'assajos clínics dins de l'IDISBA. La Catalina posava d'exemple que els assajos que es fan a la plataforma principalment són comercials, però per exemple, altres unitats, per exemple, la unitat d'atenció primària, principalment els assajos que tenim són no comercials. De fet, crec que no en tenim ara mateix cap en marxa comercial ni des que jo hi faig feina anem fent pot. Què suposa incorporar-nos a SCRIM? Suposa inicialment ampliar els recursos humans. Ara mateix estem amb la resolució de les places, les convocatòries que hem fet recentment, que ha sortit una plaça d'infermeria, una de data manager i un altre tècnic de suport, tant a la gestió com a la farmacovigilància i monitorització d'assajos. I després també aquí tenim en compte la PSIC, perquè és potenciar tant els assajos clínics com altres tipus d'investigació clínica independent. Per què és important que fem aquesta presentació ara? Per estiu s'ha obert un període de sol·licitud d'assajos, perquè formin part de la plataforma. La Catalina i jo ho sabem això des de finals d'agost i els requisits ara mateix no és que sigui el període de sol·licitud està obert constantment, però amb el canvi d'equip coordinador el que s'ha fet és obrir una convocatòria que està oberta fins al 30 de setembre, molt limitada a projectes que ja estan finançats en convocatòries de l'AES dels darrers 2 anys. Tots els projectes de plataforma han de tenir finançació, que sigui pública competitiva del Carles III o del Carles III o de la Unió Europea i han de ser estudis multicèntrics, amb excepció d'aquells que siguin en teràpies avançades, fases tempranes o proves de concepte, que aquests poden ser unicèntrics. De fet, aquest és recomanable que siguin unicèntrics per motius regulatoris. La convocatòria és fins al 30 de setembre, però sí que és cert que en coordinació amb la Catalina el que hem fet és identificar els projectes que podrien ser candidats a incorporar-se a plataforma en aquest període i hem contactat amb ells, d'acord? Perquè ho tinguin present i arribem a temps, d'acord? Com vos he dit, en principi es té compte això, sobretot que siguin projectes ja finançats i altres coses que es prioritzen, especialment estudis pediàtrics de malalties rares o patologies complexes, que siguin multicèntrics i també es té en compte la distribució geogràfica dels centres per optimitzar recursos. I el que és important també és que s'ha de demanar suport a la plataforma. Específicament ja tenim un llistat que formen part tots els grups, que inclouen tots els grups de treball que us he mencionat per saber quins serveis estem sol·licitant a la plataforma. I una cosa que hem de tenir molt clar és que el que fan aquests serveis és complementar els recursos amb els que ja compta el Sistema Nacional de Salut o l'Institut. És a dir, quan nosaltres ens vam presentar a la convocatòria, nosaltres com a IDISBA vam presentar quins recursos teníem a la plataforma d'assajos i els recursos que podria o persones que podrien donar suport a les diferents unitats d'investigació que formen part d'IDISBA. La plataforma compta que aquests recursos, en funció de la disponibilitat, també donaran suport a aquests projectes. No sé per què se m'han duplicat, disculpeu. Què és el que tenim ara en marxa? Doncs això, hi ha un plaç fins al 30 de setembre. La persona contacta per poder sol·licitar que un estudi formi part de plataforma és la Catalina Aguiló. S'han obert els plaços i el que hem de fer nosaltres com a unitat d'investigació clínica és fer enviar la sol·licitud. La informació que es necessita és molt senzilla perquè normalment són projectes finançats i la informació principalment a AES i per tant la informació que s'ha d'incloure és informació que el projecte ja té.
com són informació sobre la finançació del pressupost actualitzat, aquells projectes que ja estiguin en marxa, saber quin és l'estat, el grau de finançament o pressupost amb el que compten en aquest moment, les característiques del projecte, les infraestructures i logística i quin suport en concret necessiten. Després això, per via telemàtica ho presentem a escrit i aquesta sol·licitud és revisada i després es pot demanar informació addicional i tenim 15 dies per subsanar-la. La incorporació de plataformes suposarà bastants canvis, en el sentit de com funcionarà la plataforma d'assajos de l'IDISBA i esperem que ens puguem anar adaptant entre tots en aquesta situació i que tinguem entre tots ganes de sumar i de fer que això vagi endavant. Com us he comentat, inicialment aquesta convocatòria és només per projectes que ja estan finançats, però la proposta és que la sol·licitud de projectes a plataforma estarà oberta després d'aquest primer període inicial d'avaluació, que el que permetrà és prioritzar els recursos i l'organització dels recursos propis de la plataforma, és que aquesta sol·licitud es pot fer en qualsevol moment i, de fet, el que recomana és aquells projectes que s'hagin de presentar a qualsevol convocatòria competitiva que es sol·liciti abans que formar part de plataforma per tenir tot el suport metodològic i presentar-lo, diguéssim, a qualsevol convocatòria competitiva amb el segell de qualitat de plataforma. I, evidentment, aquests estudis que des de l'inici hagin comptat amb la participació de plataforma, en el moment de prioritzar seran prioritzats per formar part de plataforma. D'acord? En principi és això el que vos volia explicar.